Amb aquesta pel·lícula, el director Santiago San Miguel intenta una aproximació a la figura de Manuel Azaña, centrant-se en els seus darrers dies i en la seva relació amb altres figures històriques. La intenció inicial de barrejar ficció i documental podria haver resultat una proposta interessant si s'hagués plantejat com un exercici material intencionat, però, malauradament, la pel·lícula es veu llastrada per problemes evidents de producció que acaben afectant la seva cohesió i credibilitat. D'entre els aspectes positius, cal destacar les actuacions, que són sens dubte el punt fort de la pel·lícula. Jordi Dauder, en el paper de Manuel Azaña, ofereix una interpretació sòlida i convincent, capturant la gravetat i la humanitat del personatge. Fermí Reixac, com a Lluís Companys, aconsegueix dotar el seu personatge d'una presència notable, mentre que Álvaro de Juan, en el paper d'Antonio Lot, esdevé la gran sorpresa del film. Amb una presència en pantalla molt limitada i gairebé sense diàleg, aconsegueix construir un personatge enigmàtic i magnètic, capaç de captar l'atenció de l'espectador en tot moment. També s'ha de reconèixer la bona feina en la fotografia a càrrec d'Alfredo F. Mayo, Mentiras y Gurdes, Los lunes al sol, i Jaume Peracaula, el coronel Macià, Inconscientes, que aporta una estètica curiosa i un joc de càmera i d'il·luminació interessant, malgrat les limitacions de producció. L'ús narratiu de la tresor és un altre encert, aconseguint donar certa atmosfera històrica a les escenes que realment ho necessiten. Tanmateix, l'estructura narrativa de la pel·lícula resulta fallida. La combinació de ficció i documental no respon a una voluntat artística o experimental, sinó a una manca de recursos que va obligar a improvisar. No podent acabar el rodatge de les escenes previstes, la solució adoptada va ser substituir-les per fragments del making-of i plans rodats en l'actualitat, cosa que es nota massa i trenca qualsevol sensació d'immersió. El resultat és un conjunt de seqüències històriques ficcionades que es veuen interrompudes per escenes en les quals els actors parlen dels seus personatges asseguts en un bar o reflexionant en solitari en un restaurant, acompanyades per imatges gairebé turístiques mentre escoltem la veu en off de l'actor protagonista. Aquesta alternança mal resolta fa que l'espectador tingui la sensació de veure un making-of amb fragments de ficció, en comptes d'una pel·lícula de ficció amb alguns moments de making-of. El problema es fa encara més greu quan en algunes escenes ambientades als anys 30 ni tan sols es va poder disposar de vestuari, i els actors apareixen vestits amb la seva pròpia roba contemporània. Si l'anacronisme hagués estat un recurs estilístic conscient i present en tota la pel·lícula, com ho van fer Juli, Taimo Atitus o Ralph Fiennes a Coriolanus, el resultat hauria estat molt més coherent i artísticament justificat. Però en aquest cas, es tracta d'un recurs forçat per la manca de pressupost i no pas d'una decisió narrativa deliberada. A nivell de guió, un altre punt fluix és l'elecció del punt de vista. Centrar la narració en la interpretació de l'actor protagonista, en lloc de posar l'èmfasi en la figura d'Azaña en si mateixa, fa que la pel·lícula perdi profunditat. En aquest sentit, hauria estat molt més interessant explorar la figura d'Antonio Lot, el personatge més misteriós i enigmàtic de la història. Tot i la seva presència limitada a la pel·lícula, només apareix durant 5 o 6 minuts i gairebé no parla, Lot esdevé el personatge més recordat gràcies a l'excel·lent interpretació d'Álvaro de Juan. Hauria estat molt més interessant enfocar la història des del seu punt de vista per arribar a Azaña de manera indirecta, una opció narrativa que probablement hauria donat millor resultat. En definitiva, Azaña, 4 días de julio, és una pel·lícula que compta amb un repartiment de gran qualitat i una bona fotografia, però que es veu greument perjudicada per la manca de recursos i una estructura narrativa deficient. L'absència d'una decisió formal clara pel que fa a l'anacronisme i la combinació de ficció i documental fan que la pel·lícula resulti irregular i poc convincent. No obstant això, les actuacions, especialment la d'Álvaro de Juan, aconsegueixen salvar el film d'una valoració més baixa. Una pel·lícula que, amb un enfocament diferent i una millor planificació,
podria haver estat molt més que un simple experiment fallit.